Litoturia patrocina Lorache. Bon dia. Tret d'algunes boirines que hem tingut a primera hora del matí, el cel està ras a tota la comunitat valenciana. Si cal destacar la presència de pols de suspensió que ens arriba des del nord d'Àfrica, que es veu perfectament a les imatges del canal visible. Així tenim aquesta línia que separa aquesta pols de suspensió que va avançant des del nord d'Àfrica i que al llarg de les pròximes hores i pròxims dies acabarà deixant-se sentir a tota la comunitat valenciana. L'eixida del sol avui ja marcada per un dia clar, assolellat, una miqueta tèrbol en algunes zones, imatges del nord de la comunitat valenciana, de Morella, que es mostren eixa pols en suspensió, i una volta s'han desfet les boires, a la ribera, a Real, el sol lluent gana i deixarà les temperatures molt suaus al centre del dia. Les temperatures mínimes, no obstant, han baixat, temperatures que a les comarques de l'interior han marcat valors negatius, entre 0, 2, 3, 4 graus per davall de 0. A les comarques del nord i punts del centre de la comunitat, temperatures entre 1, 2 o 3 graus. Hi ha en la costa temperatures a les capitals al voltant de 6 graus de mínima i només de forma puntual els termòmetres no han baixat des de graus en zones com Torrevieja o Benidorm. Avui un dia marcat per l'estabilitat i demà en principi pocs canvis per començar la jornada, de nou presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral, ambient tèrbol, boirós en zones del centre i de l'interior, però en temperatures ja un poc més altes. De vesprada també pujaran les temperatures, però atenció, perquè a poqueta nit, a última hora del dia, els núvols es faran més compactes a la meitat sud de la comunitat i no descartem algun ruixat de caràcter dèbil en les zones del nord d'Alacant, en les zones de muntanya o en les zones comarques més centrals d'Alacant, encara amb algunes ratxes moderades de vent de llevant a l'extrem sud de la comunitat. Dijous fins a migdia, primera hora de vesprada, encara el cel ennuvolat, prou tapat en les zones de la meitat sud de la comunitat, amb algunes precipitacions de caràcter dèbil al llarg de la jornada, escampant a últimes hores del dia. Divendres, l'entrada de vents de mestral es deixarà un dia més clar, amb temperatures més altes al centre del dia, i sembla que de cara a dissabte, de cara al cap de setmana, bufarà el vent fluix de ponent, fent pujar les temperatures per damunt de 20 graus a les comarques de litoral i també a les comarques més centrals. Litoturia ha patrocinado Lorache.